Només jo voldria fer un incís amb això de la vedella, que crec que estem produint un producte d'altíssima qualitat i molt bona qualitat. El que potser s'hauria també de promoure, que això amb el departament poder també ens donarà un cop de mà, és de promoure-ho a les escoles, perquè el que veiem que últimament això de vegar i tot això, promoure els productes de proximitat, entre ells hi ha la carn i altres productes, com pot ser l'oli, les hortalisses i així. I això també fomentaria també que la gent que es va incorporant, que això és un dèficit que tenim, que cada cop hi ha menys joves i així, que es vulguin anar incorporant a l'agricultura, perquè si no, sense l'agricultura no hi haurà futur. No podem importar tot de fora i a més que estem produint productes, com he dit abans, de primer nivell per poder exportar i tot això. Molt bé. Estem amb el tema que poder farem alguna cosa a escoles des de llarg, ho estem mirant de fer per més que res per la mainada i que vagin anar incidint amb els meus productes. No em vull allargar més, que ja passaré la paraula a la directora dels serveis territorials del departament d'Elisabet Sánchez. Hola, bon dia a tothom. A veure, un verdader plaer escoltar el senyor Mariner i suposo que els altres ponents també, però no he tingut la sort de poder-ho compartir. Suposo que com jo heu descobert moltíssimes coses i algunes altres de fet ja estàvem una mica situats. Estic totalment d'acord amb en Joaquim que globalitzat, que el que fa moltes vegades és que ens fa perdre la perspectiva del que realment és important, no? Com dèiem l'exemple aquell de l'omega-3 i l'omega-6, som capaços d'arribar tant en una profunditat tan concreta que després a vegades el que és la mira de realment quin és l'objectiu del per què mengem, no? Parlem d'un producte molt concret, però la nutrició, com molt bé ha quedat aquí, és molt més complex que un sol producte, un sol aliment, sinó que hem de ser capaços de veure-ho en global. I a part, tots els reptes que ens posa la societat del benestar animal, que també ja ho heu comentat, jo crec que també és un tema en el que tenim molt per fer, però tampoc ens podem queixar del lloc on estem, o sigui, aquí es treballa bé, hem de seguir, tenim moltes explotacions que podem posar d'exemple, amb la qual cosa estem bé. Això vol dir que hem acabat, no? Ni molt menys. I a més, cada cop que d'alguna manera arribem a un nivell, se'ns està exigint un pas més, com és el tema de les dejeccions. Ara al mes de juliol, si no hi ha cap cosa entremig, que avui dia fa mitja cosa donar dates o terminis, però sortirà el nou decret de dejeccions. Ja heu fet molta feina pel tema d'ajustar l'alimentació, pel tema de les dejeccions, tot això. Bueno, clar, hem de seguir-hi treballant perquè és una demanda social i global i totes aquestes coses. Hem de fer aquestes coses conjuntament. Vosaltres sou els que hi sou cada dia i nosaltres hem d'intentar que tot vagi en la mateixa direcció, sempre amb productes de qualitat i defensant del tot absolutament el tema de la proximitat. El tema de la proximitat, encara que tinguem el que dèieu de la petjada del CO2, tenim coses en contra, però la proximitat és molt important per moltes coses, perquè a més el que és el sector boví, sobretot si parlem d'extensiu, no només estem parlant ja del cas concret del producte que n'obtenim, sinó de tota la repercussió que té a l'entorn d'allà on es produeix, ja sigui a nivell de reequilibri territorial, de que tot el tema de ser ambientalment sostenible, fins i tot en el cas en què això pot coincidir pel tema de prevenció d'incendis i moltes altres coses que estan a l'entorn del vostre sector i que això també és important i no ho hem de perdre de vista. Ens va molt a la contra el tema que avui dia es parla molt de les coses sense massa rigor. El que dèiem de la llet de soja quan no és llet i com es pot dir de moltes altres coses. Els mitjans de comunicació no sempre ens van a favor. Tampoc entenc que ens vagin a la contra, però també ens ha quedat aquí demostrat. Segons quin tipus de titulars, tot depèn de com s'explica i les coses s'han d'explicar bé. I nosaltres hem de ser els primers interessats en què vagi així i explicar-ho d'aquesta manera. El que comentàvem també dels menjadors escolars. Ara la pasta que als nens els encanta resulta que és integral, que els nens no la suporten.
ho dic en general, però vull dir que és una sèrie de coses que ens hi hem d'anar adaptant i sobretot el que jo crec és que no hem de perdre l'objectiu final, que insisteixo que és hem de seguir treballant perquè les coses han d'anar bé, però ho hem de fer bé. Hem de lluitar per tenir un sector potent, que es guanyi la vida i que ens permeti fer tot això que dèiem, que siguem sostenibles, que estiguem acorde amb el medi, que hi hagi desenvolupament rural, que es guanyin la vida, els productors, i com li agrada dir a la consellera, que enamori no només pel producte que fa, sinó per la manera de viure que tenim. I això, evidentment, que intentarem estar al vostre costat amb què calgui i, com dèiem, intentem treballar conjuntament per fer difusió d'això, donar-ho a conèixer i, evidentment, per solventar els problemes que hi hagi. No em vull estendre més, que diuen que la carn és molt bona. Moltes gràcies i espero que fins a la propera. Merci.